Avui ens acostarem cap a la nostra preciosa Costa Brava. Farem un petit camí de ronda dins el municipi de Lloret de Mar. Anirem des de la punta d'en Sureda fins a la punta d'en Rosaris, tot passant per totes les seves platges i cales. Deixarem el cotxe al capdamunt del carrer Pius Font i Quer, que és on es troba el nostre punt de partida. En aquest punt entrarem a una gran pineda on començarem a sentir l'olor a mar i aquella característica brisa marina que notem a la costa. Més avall arribarem a una mena de plaça entremig dels pins, on hi veurem un mirador i uns bancs per seure. Al nostre davant ens queda la punta d'en Sureda i a sota el sorral que porta el mateix nom. Mirant el mar cap a la dreta, al fons veiem la punta de la Tordera, més a prop la punta de Segulla i gairebé sota nostra la cala d'en Serraïma. Si seguim cap a l'esquerra per sobre el penya-segat, ens situarem sobre la dita Casa del Mar, des d'on també albirarem precioses vistes. Cap a la dreta, el que hem vist abans i el castell de Sant Joan de Blanes i l'illa d'Esbot. Cap a l'esquerra, la preciosa platja de Fanals. I al fons, la punta de Fanals, on a sobre hi trobem el castell de Sant Joan de Lloret de Mar. Després de contemplar aquestes precioses vistes de nostra Costa Brava, reemprenem el camí baixant cap al passeig que comença davant de la Casa del Mar, al principi de la platja de Fanals. Com podeu veure, a l'hora de fer aquest reportatge, aquest tros de passeig està bastant malmès, degut a una llevantada que hi va haver a principis d'any. Però ja ho estan arranjant perquè quan vingui la temporada, tot estigui a punt. Continuarem, doncs, el nostre camí, com sempre, des del davant de la Casa del Mar. Sense adonar-nos, tot vorejant la platja pel passeig i olorant a mar, arribarem a la zona hotelera, la qual està plena de bars, restaurants i locals d'oci, també els preciats apartaments de primera línia de mar. Tot aquest complex ens quedarà a la nostra esquerra, fins que arribem a la punta de Fanals. Cal a dir que al llarg del passeig hi solen haver serveis públics, per si algú en té necessitat. Arribats al final del passeig, tornarem a prendre el camí de ronda, des d'on gaudirem d'aquestes magnífiques vistes. Amb tota la tranquil·litat del món, anirem continuant el nostre camí. Passarem per un petit túnel, que es troba al costat de la Roca Blanca. Des del camí de ronda veiem uns miradors. Haurem d'assolir la seva alçada per poder-hi anar. Ara ens ve un bon tram d'escales, però a poc hi anar pujant. Un pic a dalt veiem que n'hi ha dos i ens encaminem cap al primer. Vist un, fem un tros més de camí i baixarem cap a l'altre. Des d'aquest mirador, per un cantó veiem els penya-segats de la punta de Fanals i per l'altre, des de la punta de la Tordera fins a la platja de Fanals. Tornem a fer camí i veiem que estem situats sota el castell de Sant Joan de Lloret de Mar. Però ai, amic, per assolir la seva alçada torna a vindre un bon tram d'escales. Aquest castell és visitable i data del segle XI. Les dades documentals més antigues són de l'any 1041 i el 23 de gener del 1079 el bisbe Berenguer Gifré de Girona va consagrar la capella de Sant Joan que es troba dins la fortificació. Sortim del castell i passem per un mirador que hi ha al seu costat, on tornarem a prendre el camí de ronda, el qual pren una lleu baixada. De mica en mica anem deixant la torre de la fortalesa més enrere. El camí va vorejant la costa per sobre els espadats de l'Espanyador d'en Creus fins a arribar a un altre mirador. Des d'on s'albira la punta de Calafats amb el castell de Plaja i més cap aquí la punta d'en Rosaris amb l'escultura de bronze de la Dona del Mar. Bé doncs, ara haurem de tornar a baixar cap a la costa. Evidentment, per unes escales que surten d'aquest últim mirador, les quals
ens porten fins a la meravellosa Cala Banys. Aquesta petita i rocosa cala, la qual no té més de 100 metres de longitud, no disposa de sorra, però és de gran bellesa i a Cala Aigua juga per entremig de les seves roques, fins a arribar a la punta d'en Rosaris. Dins de la cala hi ha una edificació del segle XIX, remodelada com a barca hoteleria, on s'hi pot gaudir d'una tranquil·la estada al costat del mar. Aquesta cala és molt preuada pels pescadors, ja que degut al seu rocam hi viuen moltes espècies de peix de roca de les que es troben dins la nostra Costa Brava. Després de visitar la cala, reprenem el nostre camí. Ja queda poc pel final. Anem deixant Cala Banys enrere. Remuntem la roca per unes escales fins a situar-nos a la punta d'en Rosaris, on ens trobarem amb l'escultura de la dona marinera. Aquesta escultura de bronze de 2,40 m, l'any 1966 va ser encarregada per l'Ajuntament de Lloret de Mar a l'escultor Ernest Maragall. D'allà veiem unes bones vistes del nucli i la platja de Lloret de Mar. I si volem anar-hi, només hem de seguir el camí de ronda, donant per acabada així la passejada d'avui. Fins a la propera! Ep! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.